Silenci. D'aquesta manera ha respost José Antonio Gago a les preguntes dels periodistes sobre l'accident del passat 24 de novembre a la central nuclear d'Ascó. El director general de l'Associació Nuclear Ascó, Vandellós II, sí que ha volgut fer referència però als fets, tot i que sense micròfons. En la trobada anual d'ANAF amb els mitjans de comunicació, Gago ha reafirmat la versió que la mort de Francesc Pons Algueró va ser en acte de servei i que se senten destrossats, en paraules literals. Afirma que han detectat les causes per les quals es va produir la descàrrega de CO2 i que han corregit tot el necessari, assegurant que tenen la certesa de que no tornarà a passar, però que encara estan investigant els motius que van propiciar-ho. Respecte al perquè de la mort del bomber de Falc, diuen que és la policia judicial qui ho està inspeccionant. A l'espera de l'aprovació del magatzem temporal centralitzat per part del govern espanyol, ANAF ha comunicat que construiran un nou magatzem temporal individualitzat al recinte amb cabuda per a poder seguir operant fins al 2031, any en què finalitza l'autorització d'explotació d'Ascó 2, ja que al 2026 la capacitat d'emmagatzematge dels residus s'haurà esgotat. El proyecto lleva una media de 5 años. Hemos empezado a trabajar básicamente, pero hasta que Enresa no seleccione la tecnología, no podremos hacer todos los trabajos de diseño de detalle de la instalación, autorizaciones de modificación de diseño, de construcción, de puesta en marcha, declaración de impacto ambiental, licencias municipales, etc. Todo ese proceso es el que se lleva 5 años. Y estamos trabajando de manera intensa desde hace un tiempo, pero es uno de nuestros retos a medio plazo porque esa planificación tiene pocas holguras o pocos colchones en los que nos podamos apoyar. Gago ha tret responsabilitats a ANAF sobre el malestar dels alcaldes pel que fa a la construcció o ampliació dels ATIs i ha assegurat que és Enresa qui pren les decisions conjuntament amb el Miteco. Tot i així, els residus es quedaran allí fins que des de Madrid no prenguin una decisió. Si la central ya acaba la operación, todo el combustible de la piscina de la central habrá que depositarlo en estos almacenes para permitir el desmantelamiento de la central. Con el combustible depositado en esos almacenes habrá que ver cuál es la etapa posterior. La etapa posterior que tiene normal, que tiene sentido bajo nuestro punto de vista, es o bien que se construya un almacén temporal centralizado para liberar los emplazamientos nucleares para cualquier otro uso o que se mantengan allí temporalmente hasta que puedan ser transportados al emplazamiento donde se decida construir el almacén geológico profundo y ese combustible ya se disponga definitivamente en el AGP. Respecte a l'objectiu de la COP26 de descarbonitzar el planeta, José Antonio Gago ha assegurat que les centrals nuclears són part de la solució.